Així doncs, estem fent un bingo. Tothom sap com funciona el bingo. Tothom deu tenir unes targetetes amb 9 números. Cada número activarà una actuació diferent. I les actuacions van ser de música, circ, performance o recollint les experiències d'usuaris. Juntes formaven l'espectacle Les Ciutats Invisibles, una proposta de producció pròpia amb la que l'associació Aurora celebrava dissabte el seu 10è aniversari a la sala Joaquim Maideu de l'Atlàntida. L'entitat, creada per Ramon Furriols, Feliu Fuster i Martí Coromines, va néixer amb la voluntat d'oferir experiències de mobilitat internacional a joves no només per estudiants universitaris i perquè hi poguessin accedir també persones amb pocs recursos. En aquesta dècada, als programes internacionals d'Aurora hi han participat uns 300 joves. Perquè ens trobàvem que hi havia molta gent que tenia aquesta necessitat vital, que volia aprendre de noves cultures, viatjar, treballar en altres empreses i associacions com la nostra, i vam crear un programa per extendre l'Erasmus que tots coneixem d'universitat, doncs extendre-ho a altres joves d'altres àmbits. I així vam començar i vam posar-hi aquest nom d'Aurora, perquè és un punt lluminós dintre de la foscor i una mica doncs, d'esperança dintre de tot el que estem vivint i vam viure en aquell moment. No? Entre els artistes que participaven a l'espectacle de dissabte n'hi havia que reben el suport d'un dels últims projectes que han encetat Aurora, anomenat el Refugi Punart, amb seu a l'edifici de les escoles de la Guixa i en què participa la cooperativa de Charango. De fet, fa 3 anys Aurora es va convertir en una cooperativa per oferir més serveis, com per exemple les passejades terapèutiques en bicicleta per a persones grans. Donem suport fiscal, comptable, jurídic, també en recerca de subvencions, a altres col·lectius i altres associacions que estan començant, o joves emprenedors, i bé, també ara també estem fent molts projectes relacionats amb la cultura, amb tot el tema del Covid i tota la baixada que hi ha hagut a nivell cultural d'ingressos. L'espectacle Les Ciutats Invisibles, que volia ser un homenatge a les persones invisibilitzades a Osona, es va acompanyar d'un tas de vins i formatges de proximitat. El preu de les entrades anava destinat als artistes participants. Felicitats!